L'àrea metropolitana de Barcelona continua ampliant la seva xarxa d'estacions de recàrrega de vehicles elèctrics i ha posat en marxa 7 noves electrolineres d'altes prestacions. Amb aquestes incorporacions, la AMB compta amb 35 estacions de recàrrega distribuïdes en 23 municipis i que permeten la càrrega simultània de fins a 114 vehicles. La voluntat de l'àrea és que durant aquest 2024 aquest pla s'extengui per tot el territori. És un projecte que liderem des de l'àrea, però també en col·laboració amb tots els ajuntaments, i al final el que volem, l'objectiu principal, és la descarbonització, és a dir, que caminem, com deia l'alcaldessa, cap a la mobilitat sostenible, els reptes que ens ha posat a Europa, però també, com fa sempre l'àrea, en molts projectes, no només amb electrolineres, també podem parlar de zones de baixes emissions, en les que des de l'àrea portem el lideratge amb la col·laboració, amb l'ajuda indispensable dels ajuntaments. En els últims mesos, l'organisme metropolità també ha efectuat la renovació i millora dels equips preexistents gràcies al programa de cofinançament Moves 3. Per fer servir els 7 punts de recàrrega nous, cal registrar-se a l'app d'electrolineres, a través de la qual s'activa la recàrrega i on varia el temps d'ús segons el connector usat. Les electrolineres són de pagament, excepte les de Sant Vicenç dels Horts, Molí de Frares i Castellbisbal, que són gratuïtes i funcionen amb l'aplicació de mòbil Incar fins al pròxim mes de juliol, quan finalitza el projecte europeu. A finals d'any, l'AMB tindrà 102 electrolineres a la seva xarxa pública de punts de recàrrega, que permetran carregar simultàniament 367 vehicles elèctrics. Les eleccions europees estan a la cantonada i la campanya electoral està a punt de tornar a engegar motors. Unes eleccions que es celebraran el 9 de juny, un dia abans de la formació de la mesa del Parlament català. Aquest cap de setmana, diferents candidats ja han arrencat aquesta precampanya. Jaume Asens va visitar la Fira de Sant Isidre de Viladecans. El segon en la llista dels comuns va recordar que aquest cap de setmana hi va haver una reunió de dirigents de l'extrema dreta europeus a Madrid, remarcant la necessitat de combatre aquests discursos en els propers comicis. Europa no es pot convertir en la casa dels horrors com s'ha convertit avui a Madrid. O ens mobilitzem o avançaran els homes de negre. Abascal i Feijó volen convertir Europa en l'Argentina de Milei. I cal aturar a la internacional reaccionària, l'internacional de les retallades, de l'odi, que pot engendrar els pitjors fantasmes de la xenofòbia, del racisme i la islamofòbia. Un altre dels candidats que va visitar una fira va ser Tomàs Molina. El número 2 d'Esquerra Republicana va estar a Cervelló i va explicar els motius del seu salt a la política. Les novetats em fan gràcia a mi, de veritat, em fan gràcia i em fan... a veure què, no? I sobretot perquè tinc ganes de fer coses, perquè crec que no s'estan fent prou bé. I això sí que per mi és molt important. No m'hauria calgut, això no sé si m'explico, no m'hauria calgut. Però crec que ho he de fer. I per tant, jo crec que s'ha de canviar aquesta percepció que és real, que des d'Europa ens manen coses i però que no ens, exactament ens van bé, no? O que ens posen pegues. S'ha de canviar això, i això ho canviarà. Els ciutadans tornaran a les urnes 5 anys després per elegir aquests diputats del Parlament Europeu. En total en seran 720, 15 més que els comicis del 2019, dels quals 61 es trien a Espanya. La contaminació no es veu, però cada vegada hi ha més evidències científiques que avisen que la qualitat de l'aire afecta la salut de les persones, especialment les persones més vulnerables, infants i gent gran. La Generalitat de Catalunya disposa d'una xarxa de control de la qualitat de l'aire per revisar els nivells de contaminació i poder complir els requisits que imposa la Unió Europea. Respirar nivells de contaminació per sobre dels recomanats pot provocar afectacions a la salut. Guille López, conseller delegat de l'Acció Climàtica de l'AMB, ens explica què són i de quina manera poden perjudicar-nos. Les partícules són aquestes substàncies microscòpiques que, per la seva naturalesa, no només ens afecta al sistema respiratori, perquè s'introdueixen als nostres pulmons, sinó que, al ser tan diminutes, s'introdueixen també, traspassen els alveols i entren al sistema circulatori i ens afecten al sistema cardiovascular, i fins i tot hi ha estudis que determinen que afecten el sistema cerebral, sent una de les causes, per exemple, de malalties mentals
com el Parkinson o l'Alzheimer. Com a ciutadans, podem dur a terme una sèrie de mesures per minimitzar l'exposició a la contaminació, com obrir finestres en les hores de menys contaminació o desplaçar-nos pels carrers on hi hagi menys trànsit. És el factor ambiental que determina més la nostra salut, molt per davant d'altres factors, com podria ser el tabac, o, per exemple, amb una mortalitat molt superior a la dels accidents de trànsit. Unes accions que poden semblar minces, però des de l'AMB especifiquen que es tracta d'un problema molt més greu del que ens pensem. Des de l'àrea metropolitana de Barcelona s'està impulsant un estudi per conèixer quin tant percent de la població està exposada a nivells de contaminació superiors als recomanats. Aquests estudis ens permetran determinar la mortalitat i l'afectació a la qualitat de vida dels habitants de cada municipi i fins i tot aspirem a poder seguir avançant amb aquests estudis per saber carrer a carrer quins nivells de contaminació hi ha. Des de l'AMB, cada vegada és més freqüent veure avisos relacionats amb contaminació de partícules a l'àrea de Barcelona, uns avisos que el mateix ENS ha reconegut que cada vegada seran més habituals. Augmenten les estafes per internet a l'Hospitalet. Només l'any passat es van interposar prop de 4.000 denúncies per delictes vinculats a la tecnologia i la telefonia mòbil a la ciutat, segons fonts de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. Una de les víctimes d'aquest fenomen conegut com a phishing va ser l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Institut Can Vilomara. Vaig entrar amb les meves claus i tot com sempre i de cop de sobte em va sortir a la pantalla com un bloc que estamos gestionando unos packs de seguridad, espera un momento. Diu que he de gestionar una contrasenya a través de l'aplicatiu. Poso la contrasenya que em sortia. De sobte miro el saldo i veig que falten gairebé 10.000 euros. Per correu electrònic, SMS o els webs de les entitats bancàries, la ciberseguretat ha de fer front a delinqüents cada cop més creatius. Des de l'OMIC recomanen una cosa, prudència. Avui en dia no hi ha ningú que sigui susceptible d'evadir-se dels delictes en matèria de consum relacionats amb la ciberseguretat. Per tant, no ficar-se en correus, en trucades, en SMS que no coneguem, que no sapiguem qui les està emetent. Prudència, són comptar fins a 10 abans de clicar allà on no s'ha de clicar. Si s'és víctima d'una estafa per internet, a més d'interposar la denúncia i comunicar-ho a l'entitat bancària, la persona afectada també pot recórrer a l'OMIC per assessorament. Si nosaltres com a ciutadans considerem que l'entitat bancària no ha establert prou barreres, prou mitjans de seguretat informàtics, llavors sí que és un vessant de consum i nosaltres prestem assessorament, mediació i arbitratge. El 35% dels atacs de pesca de credencials estan relacionats amb bancs, segons l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Els Mossos d'Esquadra han desplegat una nova base de l'àrea marítima a la ciutat de Barcelona amb 16 efectius que executaran tasques de patrullatge preventiu, tasques de col·laboració amb altres forces de seguretat i també inspeccions administratives. La nova unitat de la policia catalana també tindrà una especial intervenció en la Copa Amèrica. Miguel Hueso és cap de la Comissaria General d'Intervenció. Hem d'estar presents en aquest àmbit, ja és tant a la part de superfície, que és, doncs, sobretot és el control o la seguretat a les infraestructures i les embarcacions que formen part d'aquesta competició, la part de sota d'aigua amb la subaquàtica per tal de fer les requises o bé la comprovació de la seguretat sota l'aigua i per tal el que intentarem o la voluntat i l'objectiu principal que tenim és que aquesta competició es pugui portar a terme dintre la màxima normalitat possible. Aquesta nova base marítima de la policia catalana se suma a les de Vilanova i la Geltrú, Palamós i l'Ametlla de Mar. El nou contracte de neteja, que entrarà en servei el 2025 i tindrà una durada de 10 anys, inclourà la renovació de 130 vehicles de combustible no contaminant, així com 4.200 contenidors nous de recollida selectiva.
La neteja és la despesa municipal més important i amb aquesta nova licitació s'augmenta fins a un 52%. Hay costes que són superiores de forma natural, però luego también hay una apuesta municipal por incrementar la calidad del servicio. En la parte de gestión de residuos pura y dura, pues con una tecnología más potente, tendremos máquinas que pueden llegar a sitios donde ahora a lo mejor no podíamos llegar con tanta facilidad. Amb l'objectiu de potenciar el reciclatge, el nou contracte incorporarà la recollida porta a porta en alguns comerços que generen gran quantitat de residus. Igual que el restaurador va a tener que ir con su identificación a la orgánica para tirarlo allí y sabremos quién va y quién no va, pues también podemos plantearnos que a lo mejor en el plástico o en el cartón hacer el puerta a puerta en los grandes generadores. Uno, para incrementar la fracción de recogida y dos, para liberar la presión del contenedor de ese entorno, con lo cual ganamos el doble. El cos d'inspectors municipals continuarà vetllant pel bon funcionament del servei i s'afegiran altres solucions tecnològiques per fer un seguiment més exhaustiu. Todos los contenedores sabremos en tiempo real cuando se han cogido y cuando no. Tendremos también sensores en según qué sitios de llenado para ver cuáles en puntos negros si se están acumulando más de la cuenta o no. Luego nuestro equipo de inspección también lo tendremos. El equipo de limpieza, la idea es que tengan ellos terminales que puedan dar de alta incidencias, que vean que a lo mejor a ellos no les toca hacer, pero que alguien de la contrata tiene que hacer. Al final lo que conseguimos es saber más lo que está pasando en la ciudad y si alguien ha dejado una nevera en un sitio, saberlo lo antes posible porque tenemos persones preparades per a recollir-la. Pel que fa a la neteja viària, es potenciarà l'aiguabatre, carrers i places i s'actuarà amb noves màquines netejadores. La nova contracta destinarà una partida per a campanyes de conscienciació ciutadana sobre la importància de fer un bon ús dels espais comuns. La nova línia M9 d'autobús que connecta Esparreguera i Abrera amb Terrassa a través del tram recentment inaugurat de la B40 és tot un èxit després del seu primer mes de funcionament. Des de la seva inauguració, el servei de bus ha transportat a 785 usuaris amb una mitjana diària de 37 viatgers. La major part es concentren durant el matí i el migdia i la demanda és força equilibrada en els dos sentits de la ruta. La línia compta amb 7 expedicions diàries en els dos sentits i fa 4 parades a Esparreguera, 4 a Abrera i 2 a Terrassa, començant el seu recorregut a la parada de les 3 Caravel·les i finalitzant-lo a l'estació de busos de Terrassa. Jesús Naharo, alcalde d'Abrera, valorava així de positivament aquesta nova forma de connexió del Baix Llobregat Nord amb el Vallès Occidental. La idea és connectar, insisteixo, d'una forma més ràpida i més segura a Abrera amb Terrassa. D'aquesta forma, aquest circuit que s'esparreguera Abrera-Terrassa connectarà fent aquestes parades amb el centre de Terrassa que connectarà també amb la Universitat Autònoma de Barcelona. És a dir, el sector universitari tindrà un accés públic molt més ràpid que el que tenia fins ara i amb molta més freqüència per tal de poder disposar d'un ampli servei. Segons les dades recopilades durant aquest mes inicial del servei, la demanda de la línia M9 és lleugerament superior en el sentit Terrassa, tot i que la tendència és molt equilibrada. El Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola i la seva pagesia han engegat una campanya amb el lema «És vital respectar la pagesia de Collserola. Tenir cura del parc és cosa de tothom». Aquesta iniciativa neix per conscienciar les persones que visiten el parc natural en el respecte als conreus i als ramats després que la pagesia hagi reclamat darrerament més civisme amb els seus espais de treball. La campanya forma part de l'acció Territori Vital, que busca promoure un ús cívic dels espais naturals i està composta amb 100 normatives i recomanacions. Raimon Roda, director gerent del Consorci del Parc, explica com regulen les normatives dins del Parc Natural. A partir de pedagogia, a partir d'unes ordenances, a partir d'analitzar molt bé els fluxos, i per tant hi ha tot d'ecocomptadors dintre del parc, i a partir d'enquestes tenim molt ben caracteritzat quin és el tipus d'usuari que ens visita i com podem atendre'l, i com podem també ajudar-lo a entendre que això és un parc natural. Entre aquestes normatives i recomanacions hi destaquen deixar el cotxe als aparcaments habilitats, portar el gos lligat o no saltar els tancats. Es defineix una xarxa que concentra les principals activitats de caire social en determinats espais i camins, principalment, preferentment, a la vora del parc,
amb l'objectiu de minimitzar la pressió sobre el seu interior i especialment a les zones més vulnerables. Collserola rep cada any més de 5 milions de visites i vol fomentar a través d'aquestes bones pràctiques la millora de la convivència i garantir la conservació dels hàbitats. L'Abril Literari d'Esplugues de Llobregat va concloure el passat 25 d'abril amb la presentació del llibre En encesa espera, de Benet Salellas. L'acte va ser presentat per Carme Porta i va comptar també amb la presència d'Esther Rocabanyera, militant independentista i sindicalista catalana. Segons Salellas, En encesa espera és un true crime que aborda un crim d'estat. És una operació policial de detenció de desenes d'independentistes, de tortura, de presó. I llavors el llibre explica, comença amb les detencions i va explicar l'evolució de tot aquest procés fins que arriba al Tribunal Europeu dels Drets Humans, a Estrasburg, al cap de 10 anys. La història explica com va viure's la repressió a través de diferents testimonis reals amb la intenció de donar una mirada polièdrica a un mateix fet. Així busca conèixer les diferents respostes. El que explica és com aquestes persones afronten aquesta situació i com, lluny d'arronsar-se i marxar cap a casa, doncs engeguen una campanya per denunciar aquestes tortures i porten aquesta denúncia fins als tribunals internacionals. El llibre entrellaça l'independentisme actual amb el passat i vol ser un catàleg de les vivències repressives per intentar posar llum des de 1992 fins a l'actualitat. L'independentisme dels anys 90 no era com l'independentisme actual, no? En el sentit que eren persones que van haver de militar o de fer activisme en condicions molt pitjors, des de posicions molt més marginals, no? I que per tant en condicions pitjors van haver de suportar situacions pitjors. I penso que d'alguna manera ens han de servir com a mirall. Aquesta presentació va tancar l'Abril Literari amb una proposta que té com a objectiu promoure la literatura a través de diferents activitats. El Sant Just cau al Palau per un ajustat 3-1 al primer partit dels quarts de final dels play-offs. Quart enfrontament aquesta temporada entre l'hoquei Sant Just i el Barça, amb un global de 3 victòries blaugranes. Per una altra banda, és un duel entre primer i vuitè. Ni els antecedents ni les previsions convidaven a ser optimistes, però una vegada més, l'equip de Mia Ordeig va sorprendre i va posar contra les cordes el Barça al Palau. Marxo d'aquí doncs, amb la sensació de que s'ha perdut una oportunitat, no? O sigui que hem ajustat molt el partit, que hem competit molt bé la segona part, que la primera sabíem que ells eren molt intensos els primers minuts, ens ha passat factura amb dos gols, surten molt intensos, els primers 15 minuts són molt perillosos, però l'equip ha sabut reaccionar, ha estat al nivell que tocava, han buscat les situacions de joc que havíem estat treballant durant tota la setmana, i una mica això, no? La sensació de que tot i lligar-los i collar-los molt aquí al Palau, no deixar-los jugar el seu joc, doncs hem perdut una oportunitat. L'inici de partit, però, no va ser bo. La posada en escena del Barça va ser aclaparadora. En 5 minuts, Bargalló va posar el 2-0 al Lluminós. El primer amb un xut creuat de mitja distància i el segon aprofitant l'assistència màgica de Joao Rodríguez des de darrere de la porteria. Després de l'impacte inicial, a Sant Just va igualar intensitat i el partit va passar-se a jugar de tu a tu. Cristian Rodríguez i Iñaki Cabezas van tenir oportunitats en els seus estics per retallar distàncies, però qui finalment ho va fer va ser Edu Fernández al minut 24 de la primera part. Després d'un rebot, Crespo va portar l'espurna de màgia necessària per sorprendre el Barça amb una assistència per sota de les cames que Fernández no va desaprofitar per batre Grau. A la segona part, els protagonistes van estar sota pals. Marc Grau i Alagi Deig es van lluir amb aturades com aquesta del Tauró a Joao Rodríguez o aquesta altra de Grau a Cabezas. Pujalte va tenir la més clara per empatar. Màgic va estavellar una directa al travesser. A falta d'un minut, Joao Rodríguez va posar el 3-0 des del punt de penal. És molt difícil aconseguir el que hem fet avui aquí al Palau. L'equip ha d'estar orgullós, però també som conscients del que t'he dit abans, que ha passat una oportunitat molt gran, que suposo que el Barça vindrà enrabiat a la bona aigua, perquè no els agrada que els equips els ajustin els partits així i haurem de preparar molt bé durant tota la setmana tot el que no hem fet bé avui. El segon partit de la sèrie es disputarà aquest diumenge a les 4 a la bona aigua.
Mm-hmm.